Victòria Mena és catalana, de família cordobesa però sense cap tipus de tradició russiera. És l'única modista terrassa especialitzada en vestits de sevillana. La moda i l'estilisme són un dels temes amb més pes a internet. Els blocs de moda han anat proliferant des de l'aparició d'internet. Avui en descobrim un. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, durant el 2014, més de 50.000 joves d'entre 15 i 34 anys han estat estudiant, treballant o simplement vivint a l'estranger. Des del 1949 hi ha una comunitat de jesuïtes instal·lades en Cugat del Vallès. Són al centre Borja. Descobrirem què és i què s'hi fa. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Victòria Mena és catalana, de família cordobesa, però sense cap tipus de tradició russiera. Té clients arreu de Catalunya i de la resta de l'Estat. És l'única modista a Terrassa especialitzada en vestits de sevillana. Avui parlem d'una botiga única de la ciutat. El traje flamenco, para que quede bonito y elegante, tiene que ser superceñido y que te quede superbien si tú te lo compras hecho y no te quedas súper ceñido y bien, pues entonces la modista es la que te tiene que dar el último retoque para que se adapte a tu cuerpo. A Terrassa hi ha una petita botiga, al barri del Roc Blanc, amagada entre les cases que molts immigrants vinguts del sud d'Espanya es van fer ells mateixos quan van arribar fa mig segle. De fet, és casa, taller i botiga. Té clients d'arreu de Catalunya i de la resta de l'Estat. És de l'única modista a Terrassa especialitzada en vestits de sevillana. Victòria Mena és catalana, de família cordobesa, però sense cap tipus de tradició rociera. Va començar fabricant peces per botigues de roba convencionals. Va invertir en la construcció just abans de la crisi. Després, els deutes i una depressió la van ofegar. Fins que es va reinventar, gairebé sense adonar-se'n, quan una amiga li va demanar que li arreglés un vestit de sevillana. ¿Sabes qué? Que lo voy a probar. Y lo empecé a arreglar Y yo tengo aquí unos maniquí que ahora lo hemos quitado y se lo empecé a poner al maniquí, restaurándolo, quitando un volante, poniendo otro. Digo, Ay, pues que me está quedando bonito y todo. Madre mía, una, nunca he hecho un vestido de Sevillana, pero me está quedando bonito. Entonces vino ella con otra persona que pertenecen a una hermanda y me dijo, nena, ¿dónde estabas tú, Metía? ¿Dónde tenías esas manos? Digo, pues no lo sé, la primera vez que, hago, que rectifico un vestido de Sevillana. Yo, yo noté que cuando estaba haciendo ese cambio de vestido, algo en mi interior me estaba gustando. Cuando al principio de verlo me negué, porque digo, madre mía, pero por no quedar mal con mi amiga, pues le dije que sí. La amiga la va a convidar al tradicional que me rociero en Terrassa y Munca de Rashak. Allá, la fe le va a descubrir nuevas posibilidades de negocio. Entonces yo sentí algo en mi cuerpo que alguien me contestó: Yo te estoy contando la verdad, ahora, Vosotros creéis lo que queráis. Alguien me contestó. Y digo, hostia. Y iba con mi hija pequeña, digo, eh, mi hija pequeña estaba al lado, digo, Cindy, me voy a apuntar a la hermandad que me ha traído a hacer este camino. Dice, porque algo ha pasado, algo ha pasado, no sé. Entonces yo venía muy contenta, la llamé a mi prima, a Ani, que había muchos vestidos, que había esto, que había. Dice, nena, has encontrado tu camino, déjate llevar. A partir de llavors, la Victòria va adaptar el taller i va implicar les seves dues filles i va començar un procés d'aprenentatge. Jo vaig muntant i vaig cortant i me van sorgint idees. Després, totes les persones hem d'aprendre. Entonces, a raíz de ahí, que puse, bueno, un poco más tarde puse la tienda, entonces te fijas más en la revista, te fijas más en la televisión, vamos al Simof, a la, a la pasarela de Sevilla, Porque nunca está de más aprender, siempre tienes que seguir aprendiendo. Y a veces haces un vestido y lo acabas. No sé, algo hay que no sé. Y me acuesto y no sé qué pasa, pero lo sueño. Y en mi sueño veo que le tengo que cambiar algo. Y me levanto al día siguiente y lo empiezo a descoser. Mamá, otra vez estás descosiendo el vestido. Si a mí no me gusta, no pretendo que le guste a mi clienta. Me tiene que gustar primero a mí y luego a la clienta. Després de Carnestoltes comencen els mesos amb més demanda de vestits fins a Sant Joan. Per arribar a tot arreu, en aquesta època, la victòria entra al tallí a les 6 del matí i el tanca a les 9 del vespre. Un vestit de Sevillana li pot portar una setmana de feina. Jo vine la persona i me dice, yo quiero hacerme un vestido a mida. Entonces yo le digo, vale, explícame lo que quieres para, para que yo te lo dibuje en, en una hoja Y, y tengamos las dos la misma idea. No vaya a ser que tú pienses una cosa y yo esté entendiendo otra. Entonces yo le dibujo el vestido, cómo quieren los volantes, cómo quieres el escote, cómo quieres las mangas. Y yo se lo dibujo. ¿Qué te la quieres? ¿La pones tú o te la pongo yo? Cuando hemos acabado todo eso, yo le hago un presupuesto. Le doy el precio. Si a la persona le interesa, seguimos adelante. Y si no le interesa... pues, tan amigues. En fa per a comandes personals i també per a vestir la botiga que té al sòtan, on abans hi havia un gimnàs. A més dels vestits, també hi ven complements directament portats d'Andalusia. En una visita a l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, li va suggerir portar la botiga a un local més apropiat. La Victòria diu que tot això, fòrit d'una revelació i de la constància, amb prou feines li arriba per portar cada dia un plat a taula. Jo empecé sin nada, como lo he dicho, y es el boca a boca. O la forma de tratar a la gente, o, o no sé, no sé, porque yo soy, una, yo soy una simple trabajadora, yo soy una más. Yo no, no me he hecho ni rica ni nada, esta casa es tan grande, pero eran de mis padres. No es que diga, lo único que, que he llegado a conseguir con todo esto es darle un puesto de trabajo a mis hijas, es lo único. Uh -huh. La moda i l'estilisme són un dels temes amb més pes a internet. Els blocs de moda han anat proliferant des de l'aparició d'internet. Avui en descobrim un d'una balagarina que treballa a Sabadell, la Cristina Pauls, que en poc més d'un any ha vist créixer el seu nombre de seguidors. Ella ens descobreix les claus per engegar un bloc de moda. A la Cristina li apassiona la moda. Treballa de dissenyadora per una marca de roba a Sabadell i el seu temps lliure el dedica aquí, al seu bloc de moda. Fa poc més d'un any que el va posar en marxa i a poc a poc ha anat sumant seguidors fins a arribar a les 10.000 visites mensuals. Bueno, jo ho vaig començar a fer com a hobby. Llavors, bé, cop i volta, oh, pues a la gent els anaven agradant els meus looks, m'anaven ficant més gustes, cada vegada a poc a poc més visites al blog, i, i, bueno, i llavors ja després ja s'ha ja convertit en una rutina de que dos dies a la setmana pues publico un post amb, bueno, amb looks. Feina i oci no estan renyits entre ells. Per això utilitza el blog com una plataforma més per explotar la seva marca personal a través de la xarxa. El blog utilitza no només la roba que dissenya, sinó peces d'altres botigues de Sabadell i Balaguer amb les que col·labora. O sigui, les fotos dels looks les fa aquí, les fa els caps de setmana. Vale? Les fa... I després, bueno, és estones, o sigui, ho compagino amb la meva feina. Quan, després de la feina, pues, em dedico, em dedico al, al blog. Sí, al blog normalment fico, acostumo a ficar bastanta roba de la que jo dissenyo, jo dissenyo per una marca de roba que es diu Andamio, de Sabadell, i fico bastantes coses de bastantes coses de la que dissenyo al blog, però també ho combino molt amb roba de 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 Cadenes, de marques on totes anem a comprar, no, que són més aviat de low, de low cost. O sigui, sea, jo ara estic dissenyant eh, hivern 2016-2017. O sigui, sea, l'hivern de l'any que ve. O sigui, jo sempre amb el tema de disseny vaig una mica més avançada. Amb el tema, de la, amb el tema del, del blog no, perquè és la roba que hi ha ara a les botigues. No? Publica dos entrades per setmana i això requereix de moltes peces de roba per combinar i fer nous looks. Ens confessa que sí, que té molta roba, però ens explica el secret per canviar radicalment d'imatge amb quatre detalls. A veure, sí, tinc molta roba. Des de sempre m'agrada molt la roba i sempre n'he comprat molta. El que passa és que una mica l'objectiu del meu blog no, és fer conjunts, és fer conjunts repetint la mateixa roba. O si sigui, el, què vol dir? A cada post no sempre ficar un look de cap a peus que sigui roba nova, sinó combinar les prendes de diferents maneres. Un dia em puc ficar una camisa amb, un, amb un estilisme que sigui un look més de vestir, i un altre dia m'ho combino amb uns texans i el faig totalment casual. I crec que és una mica la gràcia, no? que així també les meves seguidores no s'han no de comprar tanta roba. O sigui, simplement, com ho combines, fas pues, looks totalment diferents. No podia faltar a la cita de la passarel·la 080 de Barcelona, un punt de trobada de mans de la moda a la capital catalana. Les actrius i les models han perdut pes en aquest sector, i ara són les bloggers, reines del Twitter i l'Instagram les que marquen les tendències dels aparadors. Per exemple, aquesta setmana passada vaig estar a la 080, a Barcelona, i sí, hi havia actrius, hi havia, hi havia gent coneguda, però el que hi havia molt també eren blogueres. O sigui, hi havia moltes blogueres i, i, bueno, i marquen, molt, marquen molt. Jo crec que sí, jo crec que la gent és sent identificada. És sent identificada perquè abans sí que a la millor només tenien blogs pues, eh, gent més famosa, o sigui, actrius, eh, models... I avui en dia pues, qualsevol noia del carrer pues, pot fer un blog. Arribar a les 1.000 10 visites mensuals no ha estat pas cosa fàcil. La Cristina ens confessa que la clau és ser un mateix, sense filtres ni falses aparences, i sobretot destaca la constància. Per fer creixer els seguidors cal treballar cada dia. El món dels blogs i les xarxes socials demanen estar sempre connectats. Sent tu mateixa, cadascú, cadascú, fica el seu estil al seu blog, no? i llavors pues, això pues, és un estil que agrada, pues, és el que fa que la gent segueixi. Sí, a veure, ha sigut tot molt... Ha sigut tot molt progressiu, eh? O sigui, ha anat evolucionant a poc a poc, amb el... cada mes, doncs pues, una miqueta més. I ara doncs, pues, ja rondo, per exemple, al blog sobre unes... Aquests últims mesos estic sobre unes 10.000 visites al mes. Després a Instagram, pues, estic sobre 3.500 seguidors, al Facebook 1.300, i tot, bueno, tot ha sigut molt, molt a poc a poc, eh? O sigui, no ha sigut un boom de seguida en dos mesos, eh? O sigui, sí. Sí, és, és una feina molt constant, és estar pues, a l'Instagram, estar penjant fotos constantment, que, bueno, pues, que el perfil en general pues, que també quedi bé, no? o sigui, és, tot, és molt constant. Però tampoc no em pensava que tindria tanta acceptació, perquè hi ha molta gent d'aquí de Balaguer pues, que m'ho diuen, no, pues mira el teu blog, és que el segueixo, i clar, i penses, uf, <laughs> te, bueno, te quedes, te quedes perquè no, sabies, no sabia que tindria tanta acceptació. Per la Cristina el blog continua sent un hobby que tira endavant amb la col·laboració d'alguns familiars, però no defalleix en el seu esforç i continua dedicant-hi hores i hores per oferir als seus seguidors noves combinacions cada dia. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, durant el 2014, més de 50.000 joves d'entre 15 i 34 anys han estat estudiant, treballant o simplement vivint a l'estranger. Per això, els serveis públics de joventut, junt amb algunes organitzacions juvenils, programen cursos d'idiomes i sessions informatives per facilitar l'anada i l'estada dels joves a d'altres països. Durant aquest trimestre, la Casa Bauman de Terrassa organitza trobades per a aquells joves que busquin, en d'altres països, les millors oportunitats per al seu futur. La Casa Bauman organitza un seguit de cursos i xerrades orientatives, tant a nivell individual com col·lectiu, perquè els joves puguin anar a l'estranger ja sigui amb programes de voluntariat, d'intercanvi o a treballar. Sobretot es treballa la conversa en els principals idiomes, però també es valora la formació i les aspiracions personals. Fa anys que nosaltres tenim aquest Servei de Mobilitat Europea i els eixos són els mateixos, sempre han estat els mateixos. És sempre o l'àmbit del voluntariat o l'àmbit de la formació o l'àmbit del treball. El taller que tenim de fer el currículum individualitzat en anglès i tal, no, semblava que no, no hagués tingut gaire, gaire èxit, però de sobte aquesta setmana n'hem rebut moltes trucades. El taller de conversa en anglès, eh, el primer dia va tenir molt d'èxit, eh, a veure com va avui, però en principi bé, i el d'Italia una mica menys. La sessió que tenim programada per a oportunitats eh, per a menors a l'estranger. D'entrada té, té moltes inscripcions, de fet eh, pensem que potser és la, la sessió que tindrà més èxit. Aquí a la Casa Bauman estem físicament des de fa 9 anys, fem assessorament per joves que volen marxar a l'estranger, sigui a fer estades de treball, d'estudis, de voluntariat, opcions només d'estiu. Treballem amb un grup de joves de 14 a 35 anys aproximadament. Aquests, aquestes eh, entitats col·laboradores ja tenen normalment un gruix de joves que, que els interessa fer eh, diferents voluntariats i, a més, tenim la bossa de, de col·laboradors que, que volen rebre eh, aquests voluntaris per treballar eh, amb ells. Jo el jove bé, mira, doncs m'agradaria marxar 10 mesos per Europa i nosaltres doncs, busquem els recursos, tenim també fitxes temàtiques creades sobre, cada, doncs, sobre treball, sobre voluntariat, sobre opcions d'estiu. Un dels problemes que ens estem trobant és que hi ha molta desinformació. No? per exemple, un grup de joves que ha marxat ara d'intercanvi a Itàlia és un programa totalment subvencionat per la Unió Europea. Intentar, a través d'una entrevista personal o diverses, esbrinar quins són els interessos de, del, del jove no? i intentar eh, trobar eh, un lloc on fer aquest voluntariat que s'adequi una mica als, als seus interessos. Una mica el sobri eh, les mires i puguin tenir un ventall més, de, més enllà no, de, de les nostres fronteres i molts dels xavals també ho, ho veuen així, no, de, fins i tot també el, el que és l'experiència social, no, de compartir amb d'altres persones, amb persones d'una altra nacionalitat, amb una altra llengua, amb una altra cultura, evidentment això al final acaba millorant el teu currículum i, et dona més, més opcions i, un futur més obert, no? però d'entrada la, la primera opció és l'experiència, simplement. Després també és una manera de plasmar-ho amb currículum, o vull dir, a vegades ens pensem que l'educació no formal doncs, no val tant la pena i nosaltres sí que intentem donar valor a tot això, treballant aquí en equip, o, que sé, responsabilitat, etcètera. L'aprenentatge i el suport que es troben en aquestes activitats i sessions formatives són una oportunitat per millorar els coneixements i l'experiència i augmentar les possibilitats d'èxit per al futur. Estic fent un estudi de postgrau i és molt important de parlar bé anglès i tenir un bon nivell per comunicar-te i per a a ver literatura en anglès. Hi ha moltes empreses aquí en Catalunya que fan entrevistes en anglès i gràcies a aquesta cursa les persones podem, podem estar més preparats. Bueno, a mi m'agradaria realment poder treballar fora, a l'estranger. És un somni que vaig tenir des de petit i crec que ara vaig tinc dos graus superiors de turisme i bueno, a mi el meu somni sempre ha sigut anar a Austràlia, poder conèixer aquest país i m'agradaria pues, tenir una, una base mínima d'anglès per poder anar allà i, i trobar feina i, i, si pot ser, quedar-me allà. En un futur m'agradaria tornar a Catalunya, però de moment <laughs> m'agradaria anar. Quan surt fora, que a mi m'agrada molt viatjar, el, el problema que jo tinc és sempre el comunicar-me. Eh, I aquesta, aquí, aquí et fan perdre una miqueta la por per poder parlar amb tothom i penso que el valoro molt positivament. Aquests programes s'organitzen per donar resposta a una creixent demanda de millorar les oportunitats en d'altres països. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, més de 200.000 catalans han estat estudiant, treballant o simplement vivint a l'estranger durant el 2014. D'aquests, més de 50.000 tenen entre 15 i 34 anys. De fet, un 3% dels més de 15.000 graduats al primer trimestre del 2014 van treballar a l'estranger. Les principals causes de la marxa d'altres països són la crisi, la precarietat laboral, la reforma del mercat de treball i la falta d'ofertes laborals d'acord amb la formació. I des del 1949 hi ha una comunitat de jesuïtes instal·lada a Sant Cugat del Vallès. Són al centre Borja. Descobrim què és i què s'hi fa. Aquest és el Centre Borja, edifici dels jesuïtes situat a Sant Cugat del Vallès. Estem a Sant Cugat des de 1949, que es va construir aquesta casa. Durant el temps de la construcció, eh, una petita comunitat vivia a Torreblanca mentre es feien càrrec del de, procés de les obres. I a partir d'aquest 1949, doncs, van venir els jesuïtes aquí. En un moment determinat se'ls va fer petit el centre de Barcelona, sobretot el centre aquest que tenien a Sarrià, i aleshores cercaven una altra localització que fos més o menys propera, i va sortir l'oportunitat aquesta de Sant Cugat. Llavors van adquirir tota aquesta finca, aquesta gran finca de la Torre Blanca, i, eh, i van construir doncs, el, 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 el que després es diria Centre Bòrgia, no? Que inicialment era el seminari. Avui en dia, el Centre Borja acull sessions i classes de teologia i filosofia com l'Institut de Bioètica i com l'Institut de Teologia Fonamental. El Centre Borja fa bastants serveis a Sant Cugat i a Barcelona i a tothom que es vulgui apropar aquí, continuant amb el que abans va ser la Facultat de Teologia de, de Sant Francesc de Borja, ara actualment és l'Institut de Teologia Fonamental, que està en connexió amb la Facultat de Teologia de Catalunya i que fa encara avui en dia doncs, els cursos de llicència i de doctorat de cara a la llicenciatura i doctorat en, en Teologia. Aquesta no és l'única activitat que acull l'espai. Un altre esdeveniment que té lloc al Centre Borja és el de la Universitat Internacional de la Pau, que fa 30 anys es celebra durant els mesos d'estiu, on cada any es tracta una temàtica diferent i d'interès generalitzat per la comunitat. El Centre Borja té el reconeixement per la seva bona obra cap a la gent i en especial cap a la ciutat de Sant Cugat. Una mostra és el reconeixement donat als Premis Ciutat de Sant Cugat 2006, on el Centre Borja va rebre el Premi Extraordinari de mans de l'alcalde. El Centre Borja és conegut per una biblioteca important que va ser formada a partir d'altres biblioteques. Bueno, els primers volums són aquests, tres, aquest fons de 3.000 llibres que va cedir el, el bisbe de Tortosa, Benet Vilamitxana, el 1864, als jesuïtes, i aquest seria el nuqui original de la biblioteca. La Biblioteca Borja és la suma de moltes petites biblioteques, bueno, petites i grans biblioteques, que tenien repartides els jesuïtes en diferents indrets. Um, hi ha, diguéssim, tres principals, una que seria la de l'antic monestir de Beruela, que havia sigut, també havia pertenescut en els, en els jesuïtes eh, la primera part del segle XX, després hi havia la biblioteca de Sarrià i després hi havia, que era aquesta, la del fons, eh, com si haguéssim, del seminari, i després hi havia la biblioteca del col·legi de Tortosa. Aquestes serien les tres fonamentals i després s'hi van anar afegint altres petites coses. Tot i això, els documents i llibres no són avui al centre Borja, ja que estan repartits principalment en dos llocs, S.A. de Sant Cugat i l'Arxiu Nacional de Catalunya. A S.A. de Sant Cugat, edifici a tocar del centre Borja, es troba quasi la totalitat de la Biblioteca Borja. A S.A.D. es conserva un dipòsit de 9 quilòmetres de prestatgeria que contenen gairebé 270.000 volums entre monografies i revistes. També, L'any 2011, la companyia de Jesús va cedir l'arxiu Palau Requesens a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Van conservat 350 títols de revistes i una altra part la vam passar a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que segueix sent propietat dels jesuïtes, però està en dipòsit a l'Arxiu Nacional de Catalunya. El Centre Borja també té diverses sales per donar classes, una gran sala de conferències, una església que s'omple els diumenges a les 12 del migdia i el claustre. A més, a la part exterior es pot trobar un jardí i un petit cementiri, on són les tombes dels jesuïtes, com la del Miquel Batllori, un reconegut erudit del nostre país. Amb això acabem, nosaltres tornem la propera setmana. Fins aleshores, que vagi bé.